Hola, oxigenats! La primavera és època de flors grogues, com la de la ginesta. De les moltes espècies que podem trobar, avui en veurem unes quantes. La primera, la ginesta, distribuïda sobretot en zones mediterrànies, matollars, marges de camins, espais oberts. La ginesta és un arbust alt, sense fulles i de flors grogues i molt flairoses, com ja ho va elogiar el poeta Joan Maragall. Una altra espècie que s'hi pot assemblar, però en aquest cas de muntanya, és el bàleg. Les mates no són tan altes i a més són d'un color més aviat grisenc, però tampoc no fa fulles i les flors també són molt flairoses. De les moltes altres espècies amb flors semblants, ara en parlarem de dues que són espinoses. Una és l'argelaga, també molt àmpliament distribuïda en clima mediterrani i clima càlid, en fenassars, en prats, camps abandonats, que en aquest cas les mates són de color gris i fa unes espines molt gruixudes. I una espècie amb un nom semblant però que no s'hi assembla gens és l'argelaga negra. En aquest cas és un arbust més alt de 2 o 3 metres i de tiges de color verd, però que a més fa fulles i el trobem distribuït a la franja marítima litoral en zones sobre substrats àcids. Durant la segona setmana de maig és quan es produeix un major nombre d'observacions de calàndria, una espècie estepària que viu únicament a la plana de Lleida. No és un ocell que realitzi cap mena de migració de llarga distància, però és ara quan els mascles passen més estona cantant i per aquest motiu és quan es detecten més fàcilment. La becada és un ocell robust amb el bec molt llarg que manté una població reproductora petita i molt mal coneguda al Pirineu, Prepirineu i algunes zones de la Catalunya humida. És un ocell d'hàbits crepusculars, silenciós i per tant molt difícil de detectar durant tot l'any, però una mica menys durant la primavera. En aquest període realitza els vols de festeig al capvespre i a la matinada, que consisteixen a volar a poca alçada, en cercle, damunt de clarianes de bosc i emetent un raüc característic alternat amb una nota aguda i explosiva. És realment un espectacle de veure.